L'Ajuntament de Ripoll ha instal·lat 3 senyals lluminosos ubicats sobre passos de vianants de gran afluència i on els vehicles han de parar amb més atenció. Un es troba al carrer Progrés, a la cruïlla del nucli comercial on conflueixen els supermercats, un forn de pa i l'administració de loteria. El segon està a la carretera de Barcelona, a prop del jutjat, i l'últim a tocar de la sala Eudald Graells. Una, perquè són passos de vianants que són molt freqüentats i, per tant, la seva perillositat és més alta que qualsevol pas de vianants, i a més perquè ja inicialment, 2 anys enrere, s'havien posat unes senyals lluminoses a terra, que passa que amb la circulació dels cotxes s'han anat fent malbé i ens va semblar que aquestes serien molt més efectives. La previsió és que se n'instal·lin alguns més, però no a tots els passos de vianants de Ripoll. L'objectiu és que serveixi com a mecanisme de seguretat i avís. El que es vol, doncs, és que el que va amb cotxe tingui un toc d'atenció més fort que en qualsevol altre. Per això tampoc es posaran a tots els passos de vianants, sinó que es poden arribar a posar a 8, 9, 10, per fer aquest avís d'atenció. Una partida del pressupost municipal d'aquest any està reservada a la redacció d'un estudi dels passos de vianants de la vila per fer una diagnosi dels que hi ha, veure si se n'han d'afegir més o quins són ineficaços i es pot prescindir d'ells. La col·locació dels senyals lluminosos s'inclou en aquest projecte com a mesura de pacificació del trànsit.